La plaça de la Font va viure una diada estranya pel que fa al calendari i també pel que fa a la qualitat dels castells a aquestes alçades. Una actuació que va servir a castellers i públic tarragonins per retrobar-se en el seu espai principal i per escalfar motors per una temporada vinent que esperen sigui ja plenament normal. A nivell casteller, els castells de 8 dels xiquets primer, amb el 3 de 8, i de la jove després, amb un 4 de 8 del que van haver de desmuntar un intent previ, van ser les estructures més destacades pel que suposa per les dues colles igualar-se amb el nivell que ja han ofert altres agrupacions arreu del país. Els matalassers van acabar signant la millor actuació, tornant a descarregar aquest curs del 2 de 7 i tancant la diada amb el 4 de 7 amb l'agulla. La jove, per la seva banda, va tornar a mostrar la seva confiança en l'estructura de 5 amb el 5 de 7 i després de l'ensurt del castell de 8 va optar per tancar actuació amb el 4 de 7 amb l'agulla. Valorem positivament la diada avui, superpositivament, perquè hem portat el que teníem a l'assaig, que és el que sempre hem dit, no? Treballem a l'assaig i el que surt de l'assaig és el que plantem a plaça. M'esperava treballar menys el 4, la veritat. Sensació agradolça, crec que les proves de l'assaig han estat millors del que avui hem portat a plaça. Entenc també que el primer castell d'avui, després de tant de temps, doncs, té aquell punt de neguit, però bueno, crec que el podem fer millor i que el farem millor. Una diada que va tornar a estar marcada pels nervis dels pisos alts de totes les colles, molts d'ells debutants a la plaça de la Font. Això va passar factura tant als castellers de Sant Pere i Sant Pau com als xiquets del Serrallo. Els cooperativistes van començar bé tornant a descarregar el 5 de 7, però van veure com l'estrena del dia, el 3 de 7 amb l'agulla, quedava encarregat a la sortida del Pilar. Van tancar l'actuació amb el 3 de 7. Al seu costat, els xiquets del Serrallo van quedar mitges en el seu salt als castells de 7, veient com el 4 de 7 de la primera ronda quedava encarregat. Així van optar per tancar amb el 4 de 6 i l'estrena del 5 de 6, una actuació que a les dues colles serveix per continuar rodant estructures de cara al curs vinent. La sensació aquesta agradolça de dir, bueno, hem estrenat la canalla, hem carregat el castell de 7, ho teníem, en traurem conclusions i ens seguirem aprenent i seguirem treballant. Poc marge teníem, poques setmanes, i el nivell que hem assolit o que hem vist al pati d'assaig ha estat molt més elevat que el que teníem previst. I ja et dic, de cara al 2022 ens permetrà arrencar amb una altra perspectiva i amb uns altres castells. Unes colles que no actuaran més aquesta temporada, però que no aturaran en alguns casos els assajos, com en una aturada d'hivern normal, amb la trobada de colles de les desenals i l'inici d'una temporada ja normal en l'horitzó.